Hola, petits sabadellencs i sabadellenques. Ens trobem a la plaça Sant Roc de Sabadell, on avui, diumenge de Festa Major, celebrarem la tradicional Diada Castellera. L'actuació de Festa Major és la més important pels saballuts i és un bon moment per fer cultura i fer ciutat, per veure castells de gamma extra i per prendre el pols entre algunes de les millors colles castelleres del país, com els de Sabadell, els saballuts, com els castellers de Barcelona, com els minyons de Terrassa i els capgrossos de Mataró. Amb aquests convidats tan importants, cal confiar que veurem algun castell molt especial en aquesta jornada que es preveu de gran qualitat. Hola, com et dius? Chloe, Quants anys tens? 11, De quin pis fas? de Dosos, Quin és el castell més gran que has fet? el 5 de 8. Com et dius? Martina, Quants anys tens? 11. Quin castell és el més gran que has fet? No sé, perquè he fet molts de la mateixa alçada, però el 7 de 8. I a quin t'han pujat? Com aquí m'han pujat. On estàs De Dosos. Gràcies. Com et dius? Ona, Quants anys tens? 8. On estàs dels... Enxaneta, Quin castell és el que has fet més gran? el 4 de 9. Gràcies. Com et dius? Mariona, Quants anys tens? 8. De què fas? D'enxaneta, de cotxador? De Cotxador. Gràcies. Hola, com et dius? Jo em dic Toni. I tu com et dius? Marc, Quin és el castell que heu descarregat i carregat en la vostra història? El més gran, el 4 de 9. Qualsevol pot ser casteller. Sí, qualsevol persona pot ser castellera. Pots fer pinya, pots pujar al castell, pots ser tirant fotos a la paradeta, ajudant a la canalla, tothom pot ser casteller. Moltes gràcies. Hola, com et dius? Ivet, Quants anys tens? 12. Quin és el castell més gran que has fet? Jo he fet el 3 de 9 i el 4 de 9, que són els castells més alts que hem fet la colla. Els castellers de Vilafranca aquest estiu han fet un 3 de 9, un 3 de 10 amb foltre i manilles. Vosaltres l'heu fet alguna vegada? No, mai. Mai? I ja està. Moltes gràcies. Com és habitual, la Diada Castellera de Festa Major ha sigut molt emocionant i la plaça Sant Roc s'ha omplert de gent per donar suport als saballuts, que malgrat algunes dificultats continuen tenint l'estima de la ciutat.